La vela és el cor de la nostra identitat. Mou 40.000 practicants, 33.000 federats, 270 tècnics i 110 clubs. Forma part de la nostra cultura mediterrània. Ens ha donat 19 medallistes olímpics, fomenta programes socials a favor de la ciutadania i sosté l'economia de desenes de municipis. Però avui pateix mala mar per culpa de la llei de costes. Vol clausurar els clubs, però no els restaurants que excedeixin 300 metres quadrats, un espai insuficient i que tanca les portes de la mar als ciutadans. Malgrat que hem assegut per trobar solucions legislatives, la resposta de les administracions és no. Per aturar el tancament de més clubs i fer que la nostra veu s'escolti, omplirem els carrers de Barcelona d'embarcacions. Sí, d'embarcacions. Perquè enmig de la tempesta, la vela ens mou. Uneix-te. Defensem la vela. Federació Catalana de Vela.